Hola, benvinguts a Paper i Píxels. Avui toca paper. Avui vinc a parlar-vos d'un lloc molt especial que és el Temple del Paper a París, que es diu Shakespeare & Company. És una llibreria fantàstica que jo vaig descobrir per una altra pel·lícula també fantàstica, d'una trilogia més fantàstica encara. La pel·lícula es diu Antes del atardecer, és la segona pel·lícula dins de la trilogia de Richard Linklater, protagonitzada per Julie Delpy i Ethan Hawke. Els personatges de la primera pel·lícula que es van conèixer a Viena es retroben 9 anys després a París i la primera escena té lloc en esta llibreria. El personatge d'Ethan Hawke a la pel·lícula anomena que s'ha quedat a dormir, solta un parell de frases que indiquen una miqueta què passa per allà, però el cas és que em pica suficient la curiositat per a saber on era i volia la pròxima visita que fer a París passar per allí. I tot el que vaig descobrir em fascina absolutament. Resulta que vaig descobrir que el propietari George Whitman acollia aspirants escriptors i els deixava quedar-se allí a dormir, els oferia un sostre i un lloc on escriure, a canvi de treballar mitja jornada en la llibreria i deixar allí una biografia de més o menys d'una pàgina i una fotografia. El cas és que la resta del dia tenien per a escriure, per a explorar la ciutat, crec que tenen unes dutxes públiques prop, vull dir que no és una casa on puguen tots tindre habitació, però el cas és que dormien entre els llibres i sobretot estaven en comunitat entre ells amb altres aspirants a escriptors. Les generacions d'escriptors, perquè ara no hi ha generacions com a tal, el que sí que provaren era que estar amb més gent que buscar el mateix que tu impulsava moltíssim la imaginació, el ritme, el crear coses i se retroalimentaven unes persones a les altres. La també genial i meravellosa, fantàstica pel·lícula Midnight in Paris de Woody Allen, que si no heu vist, veieu-la ja, ens parla de la generació dels escriptors americans dels anys 20 a París i aquest ambient continua després amb una segona generació que fou acollida per una altra americana traslladada a París que es deia Sylvia Beach. Avui vaig a parlar-vos de la història de la llibreria, de l'original, perquè Shakespeare & Company n'hi hagué dos i l'actual és la segona, no és l'original. Per a il·lustrar la història de la llibreria tinc diversos llibres, vaig a començar amb dos que són el mateix però en dues versions. Tinc així Sylvia Beach and the Lost Generation i la seva traducció al castellà Sylvia Beach i la generació perdida per als que no sabeu tants d'anglès però sí que voleu llegir la història. L'exemplar en castellà me'l vaig comprar jo i l'exemplar en anglès me'l comprà un amic que estava a París i me'l comprà allí mateix a la llibreria, Shakespeare & Company. Ja sé que s'ha comprat en la segona Shakespeare & Company, però com que la història de les dues està tan lligada i en realitat és l'herència de la primera, és molt interessant tindre'l d'allí en la llengua original en què es va escriure, que en aquest cas és l'anglès. Sylvia Beach obrí l'original Shakespeare & Company a la rue de l'Odéon, que és un altre carrer que no és on està ara està en la rue de la Boucherie, que és una zona diferent, però bàsicament era el mateix. En aquell moment acollí escriptors que tampoc eren, alguns ja eren famosos, uns altres no, però entre ells crear una relació molt especial amb James Joyce, l'ajudar, l'animar i aconseguir que publicara l'Ulisses, que és una obra molt especial de la qual ja parlaré. El cas és que, sobretot en aquesta època era molt difícil, ella l'ajuda a editar-lo. Hi ha èpoques molt convulses dins del marc temporal d'este llibre. Està la invasió dels nazis a París, està com després de les dificultats de publicació, com aconsegueixen burlar la censura i com per fi l'editen i el venen, han de passar pel fet que els nazis vulguin cremar-ne els exemplars, que vulguin desmantellar-li la llibreria, que vulguin l'empresonen. Explica com superar tot això i continua la vida després, que amb quins altres escriptors es relaciona. Ja fa molt des que no l'he llegit i crec que al final no s'explica, però us explico jo la relació amb la Shakespeare & Company següent, l'actual, que és que va conèixer el propietari George Whitman, que no és família del poeta Walt Whitman. George Whitman tenia una llibreria que es deia Le Mistral i Sylvia Beach li cedí els drets d'usar el nom Shakespeare & Company i el canviaren. Li cedí també part del seu fons editorial de tots els llibres que tenia i en la llibreria actual es guarden exemplars de primeres edicions de l'Ulisses de James Joyce. Jo, òbviament, quan vaig estar allí, em vaig comprar l'Ulisses de James Joyce, que encara no el tenia, però si l'havia de tindre comprat d'allà. A banda, vaig comprar un altre llibre que ve embolicat en esta bosseta tan preciosa que té el logo, la imatge de la llibreria. Teniu així el senyor Shakespeare. Jo vaig tenir l'oportunitat de comprar aquests dos llibres allí perquè vaig descobrir que la revista anglesa Traveller's Tales de literatura de viatges feia un curs d'escriptura de literatura de viatges a la llibreria. Era un tipus d'escriptura que a mi no m'atreia en absolut, no tenia la intenció d'escriure res semblant, però era un curs d'escriptura i sempre es poden aprendre tècniques que es puguen extrapolar i a banda era una oportunitat genial de passar una setmana a la llibreria.
Fèrem un curs d'escriptura tots els matins a la llibreria i teníem la resta del dia per explorar la ciutat, per estar a París i per absorbir allò, la inspiració. El cas és que m'encanta, fue una de les millors experiències a nivell d'escriptura de la meva vida. Vaig arribar a conèixer la filla de George, que es diu Sylvia, en honor, òbviament, de Sylvia Beach. Quan jo em vaig assabentar que podia ser aspirant a escriptora allí, podia allí viure, escriure, treballar, i ara tard per a mi, en el sentit que jo ja tenia parella fixa, ja tenia la meva vida muntada així, jo ja tenia un treball fix a jornada completa i no era un moment en la meva vida que jo poguera deixar-ho tot darrere i anar-me'n allà, o no tenia intenció de fer això, o no era una prioritat. El cas és que si probablement m'haguera sabut tot això, acabada la universitat, m'hauria llançat i estaria allí i hauria canviat tot moltíssim. El cas és que este curs d'escriptura fou la meva oportunitat d'anar allí, d'estar allí escrivint, tot i que no dormir allí ni treballar a la llibreria. Com dic, fer aquest curset em serví moltíssim i recomano des d'ací que feu qualsevol curs d'escriptura del que siga. Un, perquè si és un tipus d'escriptura que no és el que pensàveu, aprendreu coses noves. Dos, eixireu de la vostra zona de confort. I tres, vos serviran tècniques que heu après sí o sí en els moments més inesperats, vos serviran. Jo ara, per exemple, estic escrivint una novel·la realista i resulta que un dels personatges sí que viatja i un conta en primera persona en format diari i m'ha servit ara les tècniques que vaig aprendre allí fa tants anys, perquè jo ja fa molt de temps que vaig anar. Em va servir molt també per a perfeccionar el meu anglès i el meu francès, l'anglès mentre estava en el curset i el francès mentre estava la resta del dia per la ciutat. Abans d'anar a la llibreria a fer el curset, jo volia documentar-me bé, volia saber més coses i em vaig llegir Sylvia Beach i la generació perduda, per a quan anar allí realment saber un poc la història, el bagatge de tot el lloc. És una llibreria fantàstica en què, a banda de la llibreria en si, de la història que té i de totes les seccions que té de llibres antics, de llibres contemporanis, de literatura russa, americana, espanyola, resulta que fan moltes activitats, fan un festival una vegada a l'any, vos deixaré com sempre tots els enllaços en la caixa d'informació, fan moltes activitats, fan presentacions de llibres, fan lectures en veu alta, fa moltes activitats relacionades i la veritat és que és com un nucli de creació per a qualsevol aspirant escriptor o per a qualsevol escriptor consagrat, en realitat. I allà es respira creació, es respira creativitat, allà es respira literatura, en sentit pur. I la veritat és que m'encanta, fou molt màgic estar allí, fou molt especial per a mi perquè jo vull escriure. I vaig arribar a conèixer George Whitman abans que es morira, perquè entrar per error interrompé la classe perquè no sabia que en aquest moment estàvem allí i el vaig arribar a veure. Si voleu saber, com jo, com hauria sigut estar allí, què és l'experiència d'haver dormit allí, d'haver escrit allí, d'haver treballat allí, teniu també un altre llibre que es diu Time Was Soft There. Crec que això no està traduït, si sabeu anglès sí que podeu llegir-lo, i està escrit per Jeremy Mercer. Jeremy Mercer és una persona que estigui allí vivint, escrivint, treballant, i que per circumstàncies de la vida anava a parar allí a París a la llibreria perquè ella en realitat és de Canadà i treballava com a reporter criminològic, és a dir, que en principi no tenia res a veure. El cas és que la vida el va dur allà, ell es va quedar allí a viure, a treballar, a escriure i va establir una relació molt personal amb George i com passats els anys, perquè George es divorcià, la seva dona se n'anà fora, la seva filla se n'anà a viure a un altre país, com se separa i se deteriora tota aquesta relació, Jeremy aconseguí localitzar a Sylvia, la filla, aconseguir que tornara, aconseguir que recuperaren aquesta relació i aconseguir que a dia d'avui Sylvia s'hagi fet càrrec 100%, jornada completa, de la llibreria Shakespeare & Company i es puga continuar aquest llegat que encetà son pare, que ja era el llegat de Sylvia Beach. Per tant, si vos interessa esta llibreria, si la coneixeu, si ja esteu fascinats per ella, si no, si vos he picat jo la curiositat, teniu Sylvia Beach i la generació perduda i teniu Time Was Soft There, de Jeremy Mercer. Si ja la coneixíeu o no, si heu estat, si voleu estar, si vos llanceu a la piscina i aneu allí a treballar i a ser aspirants escriptors, per favor, deixeu-me-ho com sempre en la secció de comentaris.